Des d'aquest dimarts, l'Espai GEDAR reprèn la seva activitat expositiva després de gairebé 3 mesos de tancament forçós a causa de la Covid-19. I ho fa allà on ho va deixar amb l'exposició Jazz 2020, una mostra en col·laboració amb el també suspès 39è Festival de Jazz de Terrassa. Els artistes Xano Armenter, Laura Iniesta, Benjamín Torcal i Conrad Roset comparteixen l'espai amb les seves respectives singulars tècniques i estils amb obres inspirades amb la música de jazz. Fins ara, aquesta exposició, feta amb diferents disciplines, es podia gaudir a través de la pàgina web de la Sala del Carrer de la Palla, però ara ja es pot visitar de forma presencial, per a alguns la forma més habitual d'apreciar l'art. L'Espai GEDAR, que reobre adaptada a les noves mesures de seguretat, manté la possibilitat de programar la visita concertant una cita prèvia.